Molt bé, comencem un nou vídeo sobre el tema 11. Estudiarem les mutacions, els diferents tipus de mutació que hi ha, què les provoca, i les relacionarem una miqueta amb el càncer i farem després també, espero que ens doni temps, la part d'enginyeria genètica, que és bastant interessant perquè acostuma a sortir a la selectivitat. Comencem amb això de les mutacions. Això és el PowerPoint. Teniu bastant material penjat al Moodle, feu-ne ús perquè us ajudarà. Hi ha un parell de PowerPoints diferents, mireu-vos a veure quin us agrada més. I aquest és el vostre llibre, pàgina 228. Què són les mutacions? Són canvis a l'ADN. Canvis a l'ADN d'un individu. Les mutacions les pateix un individu. Pot ser que aquesta mutació no tingui cap efecte. Pot ser que tingui efectes importants i alteri molt el funcionament de l'organisme. Fins i tot una mutació et pot matar. Pot ser que la transmetis a la teva descendència, però també pot ser que no. I també pot ser que aquesta mutació sigui positiva per l'espècie, perquè la variabilitat en la descendència, com ja sabeu, és positiva, és bona, permet a l'espècie adaptar-se al medi. Com més variabilitat hi ha a la descendència, més possibilitats hi ha de que alguns individus d'aquests que formen part de la descendència siguin més aptes, estiguin millor adaptats i sobrevisquin més. Per tant, les mutacions són bones en aquest sentit. Si no, el DNA sempre seria igual i tots seríem clons els uns dels altres. Les mutacions es donen a l'atzar, completament a l'atzar, si bé és veritat que n'hi ha que poden ser induïdes. Anem a veure com les classifiquem. Veureu que hi ha diversos tipus de classificacions. Aquí ho teniu explicat, me'n vaig al vostre llibre perquè m'agrada un quadre, aquest quadre. Segons a quines cèl·lules afecten, les mutacions poden ser somàtiques, si afecten a les cèl·lules del cos, o poden ser germinals, si afecten a les cèl·lules germinals, és a dir, als òvuls o als espermatozoides. Si afecten a les cèl·lules somàtiques, tu no les passaràs a la teva descendència, aquestes mutacions que puguis patir. Per exemple, et surt una piga o et surt una berruga, o fins i tot si tens un càncer produït per una mutació. Si afecta a les cèl·lules somàtiques, no el transmetràs a la descendència. Només el pots transmetre a la descendència si afecta a les cèl·lules reproductores, a les cèl·lules germinals. Segons el seu origen, és a dir, d'on provenen, què les ha provocat, les mutacions poden ser espontànies, si es donen per casualitat, per un error de l'ADN polimerasa, per exemple, en el moment de copiar l'ADN, s'equivoca, posa un nucleòtid per un altre i no ho corregeix correctament. Poden ser espontànies, si són degudes a l'atzar, o poden ser induïdes. Hi ha diferents agents que poden causar mutacions, per exemple el sol. Després veurem quins són els agents mutàgens. Per la viabilitat del mutant, és a dir, segons els seus efectes, poden ser patològiques, si causen una malaltia, teratològiques, si causen una malformació al fetus, és a dir, es produeix durant la gestació, afecta el fetus i provoca una malformació o una malaltia genètica en el fetus, poden ser letals perquè et poden matar, o poden ser innòcues, neutres, que no et passi res. De fet, aquesta classificació de la viabilitat moltes vegades diem positives, negatives o neutres. Seria una altra manera de classificar-ho, potser més fàcil que això de letal, patològic, teratològic, innocu. Positiva et confereix algun avantatge, negativa et pot produir una malaltia o pot produir la mort o una malformació en fetus, i neutre, que són la gran majoria, no et provoca pràcticament cap efecte. I una cosa important, i aquí ens hi estarem bastanta estona per explicar-ho, és a quina
quantitat de material genètic afecten. Són gèniques si afecten a un gen, són cromosòmiques si afecten a un cromosoma i són genòmiques si afecten a tot el conjunt del genoma. Això és el mateix que acabem de dir, somàtiques o germinals, gèniques, cromosòmiques o genòmiques respecte a la quantitat d'àcid nucleic afectat. Segons si són dominants o recessives, això ja el curs que veureu bastant tranquil·lament. Això està relacionat amb els al·lels dominants i recessius de la genètica mendeliana. Les que són dominants es manifesten sempre, encara que estiguin en solitari, i les que són recessives només es manifesten si els dos al·lels estan afectats, però bueno, ara no cal que entrem en això. Aquest esquema després l'anirem veient dels tipus de mutació en funció de si són gèniques, cromosòmiques o genòmiques. I això és el que us deia abans, segons el seu efecte, neutres no influeixen en l'eficàcia biològica, és a dir, no influeixen en que puguis o no tenir descendència o estiguis o no adaptat al medi. Doncs, per exemple, si un és blanc i l'altre negre, o si un és vermell i l'altre és rosa. Perjudicials sí que poden disminuir l'eficàcia biològica, per exemple, perquè causen una malaltia, perquè causen un mal funcionament o fins i tot perquè causen la mort. I algunes poden ser beneficioses, si t'atorguen alguna característica que millora la teva eficàcia biològica. Això és el que dèiem abans de les mutacions. Segons el seu origen poden ser naturals o espontànies, que és el mateix, o poden ser induïdes. Aquest és l'esquema que jo trobo que està bastant bé. Els tipus de mutacions, segons la quantitat d'ADN afectat, gèniques, cromosòmiques i genòmiques, això ho explicarem més tranquil·lament, segons les cèl·lules afectades, somàtiques o germinals, segons el seu origen, espontànies i induïdes, i ja veurem els agents mutàgens que existeixen, que poden ser físics, com la radiació solar, per exemple, o poden ser químics, com moltes de les substàncies que conté el tabac, i segons els seus efectes, que els veurem més tard, poden tenir efectes en la salut, com ara el càncer, o moltes altres malalties d'origen genètic. També tenen efectes en l'evolució de les espècies perquè augmenten la variabilitat de la genètica, augmenten la variabilitat genètica de la descendència i afavoreixen l'aparició de noves espècies, o afavoreixen com a mínim que l'espècie estigui més ben adaptada al medi en el qual viu. Ara anem a veure això de mutacions gèniques, cromosòmiques i genòmiques, que és aquest esquema. Ja tornarem en aquest esquema. Gèniques, cromosòmiques o genòmiques. Dintre de les gèniques, les que afecten a un gen o alguns nucleòtids d'un gen, potser no a tot el gen sencer, però com a màxim a un gen tindrem substitucions i canvis en la pauta de lectura. Substitucions, el nom ja ho diu. Canviem un nucleòtid per un altre, és a dir, un nucleòtid amb una base nitrogenada per un altre nucleòtid amb una altra base nitrogenada que no és la que tocaria. Parlem de transició. Si canviem una base púrica per una altra base púrica, per exemple, canviem una adenina per una guanina, o si canviem una pirimidina per una altra base pirimidínica, per exemple, una timina per una citosina. Aquestes acostumen a ser menys greus per allò que dèiem del codi genètic degenerat, no? Que hi ha diversos triplets que poden codificar pel mateix aminoàcid. I en general estan contemplades en el codi genètic aquestes mutacions, que de vegades segons el nucleòtid que sigui sí que pot tenir un efecte important. Imagineu-vos que surt un triplet de stop i allà se t'acaba la síntesi de proteïnes, per exemple.
I les transversions, que són, això transicions està mal escrit, és la primera mesa i la segona transició. I les transversions, que seria el canvi d'una púrica per una pirimidínica o al revés. És a dir, tu tens una adenina i poses una timina, o tens una guanina i poses una citosina. Aquestes acostumen a ser més greu i no estan tan contemplades en el codi genètic, però tot i així, en general, les substitucions acostumen a donar lloc a mutacions neutres, majoritàriament. Moltes mutacions espontànies són substitucions, són errors, equivocacions de l'ADN polimerasa, però per sort, el fet de tenir un codi genètic tan preparat per absorbir-les evita que tinguin en general conseqüències greus, que no vol dir que de tant en tant sí que les tinguin, per això, perquè en sec codifiquen per un triplet d'aturada quan no ho havia de ser, o perquè afecten a un aminoàcid important del centre actiu d'un enzim i això canvia tota la configuració de la proteïna, això també pot passar, però en general no són les més greus. Sí que són molt greus el canvi de pauta de lectura. Què vol dir això? Que tu poses o treus un nucleòtid. I amb això et canvia tota la lectura del que ve al darrere. Si tu fas una inserció, és a dir, afegeixes un nucleòtid, ja et canvia el sentit de tots els que van al darrere, perquè hi ha un corriment de la pauta de lectura. Els triplets ja canvien i aquestes sí que són molt greus. Si tu fas una deleció, elimines un nucleòtid, passarà el mateix, que aquell triplet ja no serà el triplet que era, perquè agafaràs el ribosoma, quan vagi a traduir, agafarà 3 nucleòtids i dirà aquest és un triplet, però no se n'adonarà que falta un i agafarà el primer nucleòtid del que era en realitat el triplet següent i així successivament. I aquestes, que canvien tota la pauta de lectura posterior, són molt greus. Vale? Mutacions gèniques poden ser substitucions o poden ser canvis en la pauta de lectura. Dintre de les substitucions, transicions púrica per púrica o pirimidínica per pirimidínica i transversions, que és el canvi d'una púrica per una pirimidínica o al contrari. Dintre del canvi de pauta de lectura, inserció si col·loques un nucleòtid de més, deleció si elimines un nucleòtid. Per què es poden produir aquestes mutacions gèniques? Es poden produir per canvis en la pauta de lectura, exacte, perquè aturant la replicació de l'ADN hi ha un error en la lectura i la polimerasa entén malament el que ha de copiar i copia una altra seqüència de nucleòtids. I això dona lloc a un ADN que ja no és idèntic al que teníem al principi. Es poden deure també a lesions fortuïtes a l'ADN, perquè per alguna raó es trenca algun enllaç, per exemple, fosfodièster, o es separa una base nitrogenada de la seva ribosa, o passa alguna cosa que trenca la molècula. També es pot donar el que anomenem una transposició, que seria un canvi de posició d'algun segment, que es dona la volta o que salta més enllà. Això us ho ensenyo aquí. Errors de lectura. Dintre dels errors de lectura hi ha el que s'anomena canvi tautomèrics i el que s'anomena canvi de fase. Només que recordeu què és cada cosa serà suficient. Mireu, les bases nitrogenades, adenina, timina, guanina, citosina, tenen el que s'anomena formes tautomèriques, que és com una forma igual a la base nitrogenada en qüestió, però una mica canviada, una mica rara, que es diu.
Aquestes formes rares o formes tautomèriques varien una miqueta a on tenen els hidrògens o bé a on tenen els dobles enllaços amb l'oxigen, de manera que no s'aparellen correctament. Per exemple, en lloc de que la guanina s'aparelli amb la citosina, la forma rara, la forma tautomèrica de la guanina, s'aparella amb la timina. Si passa això durant la replicació de l'ADN, la polimerasa entendrà malament aquell nucleòtid i no se li aparellarà correctament. En lloc de posar una guanina com correspondria, posarà una timina i ja la tenim liada perquè l'ADN nou haurà canviat un nucleòtid. D'acord? També pot haver-hi un canvi de fase, que això es fa com una arruga a l'ADN, com un bucle. Es corba i la polimerasa, quan ha de fer la traducció, també s'equivoca i el que fa és o bé saltar-se aquest nucleòtid que s'ha separat una mica, que ha quedat a dintre del bucle perquè no el veu i no el posa, o al contrari, n'afegeix de més perquè si està llegint, aquest és el filament que té el bucle és el filament que està llegint, entén com que n'hi hagi més, s'equivoca i afegeix més nucleòtids. Les lesions fortuïtes, doncs el que dèiem, la base púrica, per exemple, una adenina o una guanina se separa de la seva desoxirribosa. Això seria una despurinització. Una desaminació, perdre un grup amino, ja ho diu el nom. I una cosa bastant interessant són els dímers de timina. Una timina, que està amb el seu nucleòtid, té una altra timina relativament a prop i es busquen, s'atreuen i s'uneixen formant ponts d'hidrogen entre elles. Això fa que després, en el moment de la replicació, l'ADN polimerasa les interpreti com una sola i es salti, per exemple, el tros que hi ha al mig, o només en posi una, o en posi tres, s'equivoca, no ho entén bé. Aquests dímers de timina són provocats pels rajos ultraviolats. Quan tu prens el sol, els rajos ultraviolats provoquen que al teu ADN es generin molts dímers de timina. Per sort hi ha un mecanisme per corregir-los, però tot i així algun es pot saltar aquest mecanisme de correcció i romandre. I això podria donar lloc després a mutacions i a problemes. Aquest és l'origen, en principi, del melanoma, del càncer de pell produït per la radiació solar. Aquest dímer de timina que es genera amb el sol i altres mutacions que també provoca el sol. I les transposicions hem dit que eren canvis de llocs de manera espontània d'algun fragment, uns quants gens, o un sol gen, o uns quants nucleòtids que de manera espontània es mouen al llarg de l'ADN i canvien de lloc. Per exemple, doncs aquí li diuen transposor, si no recordeu aquest nom, va i s'inserta en aquesta altra zona. També podria ser que es girés, que canviés de costat, que es donés la volta, no sé, un canvi de posició. Aquestes són les causes de les mutacions gèniques. Errors de lectura, que poden ser canvis tautomèrics o canvis de fase, lesions fortuïtes, com la despurinització, la desaminació o un dímer de timina, i transposicions, que són canvis de lloc d'uns quants nucleòtids, un gen o fins i tot un conjunt de gens. Això del sistema de reparació és el que comentàvem de que, per sort, la cèl·lula té maneres d'intentar eliminar o d'intentar corregir aquestes mutacions abans de que aquest ADN realment acabi sent replicat moltes vegades i passi a les cèl·lules filles amb l'error. Com es fa? Per exemple, amb endonucleases i exonucleases que eliminen nucleòtids. Les endonucleases veuen on està l'error, tallen a banda i banda, i les exonucleases eliminen, treuen tots els nucleòtids que hi ha al mig. També es pot fer sense escissió de l'ADN. Per exemple, els enzims fotoreactius
és a dir, que s'activen amb la llum, per tant s'activen amb el sol, detecten els dímers de timina que comentàvem abans que produeix la radiació solar i els trenquen, separen aquestes timines, és a dir, la pròpia llum provoca la mutació però també afecta l'enzim que corregirà aquesta mutació. És a dir, que activa una mutació però activa l'enzim que la corregeix i això ens salva bastant, si no cada vegada que ens exposéssim al sol estaríem generant moltes mutacions a les cèl·lules de la nostra pell. I després existeix el sistema SOS, que són una sèrie d'enzims que corregeixen quan hi ha errors, sobretot si són molts errors o errors repetits, probablement provocats per algun agent mutagen, per algun agent químic o una radiació molt forta, actua el sistema SOS, que és com l'última oportunitat, no? Perquè el que fan aquests enzims és corregir de qualsevol manera. Si falten nucleòtids, els posa a l'atzar, perquè més val això que no pas que s'aturi la polimerasa i no es pugui fer la replicació, no? Però això provoca cèl·lules filles molt mutades. I, per exemple, aquí hi ha un dels orígens del càncer, perquè pot ser que aquestes cèl·lules mutades estigui desregulada la seva divisió cel·lular, es divideixin de manera incontrolada i indefinidament i això dona lloc a un càncer. I el sistema SOS és efectiu quan no hi ha més remei que fer-lo servir perquè s'han produït moltes alteracions i d'aquesta manera s'evita la mort de les cèl·lules perquè no es pot replicar l'ADN, perquè la polimerasa no pot, però genera moltes mutacions que poden ser després bastant greus. Vale? Això és el dels canvis tautomèrics que hem comentat, les formes rares aquestes que dèiem de la guanina, els canvis de fase. Bueno, tot això no cal. Està bastant ben explicat perquè per qui tingui curiositat veure-ho exactament, però no cal que us sapigueu això amb tot detall. Això és el dels dímers de timina, com s'uneixen amb la llum solar. Les transposicions. Les reparacions amb escissió, sense escissió, sistema SOS. Això us ho podeu anar llegint, és la mateixa informació que us acabo de donar ara, però amb alguns esquemes que potser ho aclareixen una mica més. Vale? El sistema SOS. Ara tornem al nostre esquema. Perdó si us estic marejant. Hem vist les mutacions gèniques. Anem a veure les mutacions cromosòmiques. Poden ser delecions, en realitat no és delecció, és deleció. Delecions si es perd un fragment d'un cromosoma. Això, si et falta informació genètica i l'altre cromosoma homòleg no té correcte tampoc aquest gen, pot provocar malalties molt greus. Un exemple seria una malaltia que es diu el cri du chat, el crit del miol del gat, que provoca un retard mental molt important i una mortalitat molt elevada en edats joves o gairebé infantils. Hi pot haver duplicacions. És la repetició d'un fragment d'un cromosoma. Un trosset d'un cromosoma es copia dues vegades. Aquesta, normalment, si no afecta el centròmer, per exemple, o si no afecta l'aparellament dels dos homòlegs per fer la meiosi, no acostumen a ser greus. Fins i tot poden ser beneficioses perquè aporten material genètic extra que pot donar lloc a l'aparició de gens nous i a que això beneficiï el procés evolutiu. La inversió seria el canvi de sentit d'un fragment d'un cromosoma. Tampoc és greu, no acostuma a donar problemes a l'individu que la pateix perquè la informació la té,
igual, el que passa que canviada de sentit, però la informació la té, podrà fabricar aquelles proteïnes. El que passa que sí que pot passar que a l'hora de la reproducció, clar, els dos cromosomes homòlegs no s'aparellin exactament i la meiosi tingui dificultats per donar-se i això provoqui doncs, esterilitat o algun problema. La translocació és el canvi de posició d'un segment d'un cromosoma. En aquest cas passa exactament el mateix que amb la inversió. No acostumen a afectar el propi individu que la pateix, però sí que pot ser que acabi afectant a la descendència si la meiosi no es dona correctament o si els fills només reben un dels dos cromosomes perquè no se separen bé durant la anafase meiòtica. És a dir, són aquestes normalment, les mutacions cromosòmiques, no acostumen, excepte la deleció, que la deleció sí que és molt greu perquè perds informació genètica, però aquestes no acostumen a donar problemes a l'individu que la pateix, però podria donar-los a la seva descendència o provocar esterilitat. També aquestes mutacions afecten quan es produeixen a les primeres etapes de l'embrió. Si tu tens una mutació d'aquestes a l'edat adulta, tu la tindràs en algunes cèl·lules del teu cos. Potser aquelles cèl·lules poden tenir algun tipus de problema, però el que realment és greu és que aquestes mutacions afectin a l'embrió, perquè llavors quasi totes les cèl·lules d'aquell organisme, no? Per exemple, en el cas de les eleccions, patiran aquesta mutació i les conseqüències seran molt greus. I després estan les mutacions genòmiques, les que afecten a tot el genoma. Clar, afecten el número de cromosomes propi de l'espècie. Per tant, això sí que pot ser greu, no en tots els casos és greu, ara veureu. Hi pot haver euploïdies o aneuploïdies. Les aneuploïdies no afecten el joc complet de cromosomes. Per exemple, pot ser que tu del cromosoma 2 tinguis 3 exemplars o del cromosoma X tinguis 3 exemplars, però tu segueixes sent diploide, segueixes tenint 2 jocs de tots els altres cromosomes. Llavors parlem d'una aneuploïdia, quan afecta a una parella de cromosomes però no a tots, no a tot el teu joc cromosòmic. Per exemple, pots tenir una nulisomia, que vol dir que no tens cap dels dos cromosomes homòlegs, una monosomia, que tens només un dels dos cromosomes homòlegs, d'una parella concreta. Per exemple, cromosoma X, doncs si només tens un cromosoma X, tens una monosomia. I trisomies, en les quals en lloc de tenir 2 cromosomes homòlegs d'aquell tipus de cromosoma en tens 3. Per exemple, la famosa trisomia 21 que provoca la síndrome de Down. Si mirem el vostre llibre, veieu aquí, no? Si aquest és el cariotip normal, parella de cromosomes 1, 2, 3 i 4. La nulisomia voldria dir no tenir cap membre d'una determinada parella d'homòlegs, per exemple la 3, doncs tens nulisomia pel cromosoma 3. Monosomia implicaria tenir només un dels dos homòlegs, en aquest cas tenir només un cromosoma 3, però no tenir el seu homòleg. Trisomia voldria dir tenir 3 cromosomes, en aquest cas 3. I després hi hauria tetrasomies o altres que no són gaire freqüents a la nostra espècie. En altres organismes, sí. Aquí us posen algunes malalties, alguns exemples de malalties provocades per mutacions genòmiques. Per exemple, la síndrome de Down, que és la trisomia del cromosoma 21, la síndrome d'Edwards, que és la trisomia del cromosoma 18, que també provoca retard del desenvolupament, la síndrome de Turner, que consisteix en tenir un sol cromosoma X, també dona dones amb retard del creixement, amb esterilitat, diferents alteracions.
La síndrome de la triple X, trisomia del cromosoma X, també dona individus amb bastants problemes de desenvolupament. La síndrome de Klinefelter, que consisteix en tenir dos cromosomes X i un Y, XXY, també genera esterilitat, retard, problemes de desenvolupament, o tenir un cromosoma, el que es diu síndrome de la doble I, tenir un cromosoma X i dos cromosomes Y, una trisomia dels cromosomes sexuals però amb dos cromosomes Y. Això dona homes molt forts, molt alts i en general amb comportaments violents. S'ha dit moltes vegades que molts psicòpates així històrics tenien aquesta trisomia de la doble I. No està molt clar, però es diu que podria ser perquè acostumen a ser homes violents. Bé. D'acord? Llavors, per què es produeixen? Bé, ja no cal que us sapigueu la fusió cèntrica, la fissió cèntrica. El que sí que val la pena que recordeu és que de vegades durant la meiosi no se separen bé els cromosomes. I llavors una cèl·lula filla en rep dos i l'altra cap. Si aquesta cèl·lula filla és la que arriba a formar un zigot, doncs pot ser que tingui dos cromosomes provinents del pare o de la mare i un altre cromosoma provinent de l'altre progenitor i tindríem una trisomia, però també pot ser que aquesta cèl·lula no aporti cap cromosoma i llavors tindríem una monosomia amb l'únic cromosoma provinent de l'altre progenitor. És a dir, hi ha diferents maneres. També pot passar una fissió, que es trenqui un cromosoma en dos, o una fusió, que dos cromosomes s'uneixin i es fusionin donant-ne un de sol. L'altre tipus de mutació genòmica que existeix és la euploïdia. La euploïdia sí que afecta el nombre total de dotacions haploides, és a dir, afecta a tot el joc de cromosomes. Quasi sempre es dona en vegetals. En animals és molt poc freqüent, excepte la drosòfila melanogaster, que és la mosca del vinagre, o alguna altra. En general, afecta més als vegetals. Podríem parlar de monoploïdia o haploïdia si només tens un joc de cromosomes quan n'hauries de tenir dos, i poliploïdia si hi ha més de dos jocs, per exemple 3 o 4, normalment acostumen a ser dobles, no? 4 o 6 o 8, però bueno, més de dos, i això és bastant freqüent als vegetals. Fins i tot s'ha buscat de vegades provocar poliploïdies en els vegetals per part dels agricultors i dels enginyers agrònoms, per exemple tractant amb colquicina, que és una substància artificial que provoca aquestes mutacions, perquè moltes vegades aquests vegetals poliploides doncs, són més resistents, donen plantes amb fruits molt més grans, que donen més collites en un any, etc. Aquesta seria una manera d'aconseguir vegetals més atractius i més productius també. Es poden fer autopoliploïdies, és a dir, tots els jocs cromosòmics venen de la mateixa espècie, o es poden fer alopoliploïdies, hibridant espècies, unint cromosomes de diferents jocs cromosòmics sencers de diferents espècies. Aquí us expliquen el cas del Raphanus sativa, que es va voler hibridar amb Brassica oleracea, que és bastant graciós. Es va fer un rave amb una col, no? I el que volien era obtenir una planta amb l'arrel del rave, que és un tubercle comestible, i les fulles de la col, que també és comestible. No? I llavors, al final, el que es va aconseguir va ser una espècie nova, un gran èxit per la ciència, però en lloc de tenir les fulles de la col i l'arrel del rave, doncs era al revés, no? Tenia les fulles del rave i l'arrel de la col, i llavors no tenia cap interès agrícola. Sobre els agents mutàgens, n'hi ha de físics i n'hi ha de químics.
dintre dels físics hi ha radiacions no ionitzants, com els rajos ultraviolats, i hi ha radiacions ionitzants de longitud d'ona molt curta, no? La radioactivitat, per exemple, els rajos gamma, els rajos X, de quan et fan una radiografia, la radiació beta, que són electrons, radiació de neutrons, tot això és radiació ionitzant. Tant unes com les altres generen mutacions, molt més les ionitzants que no pas les no ionitzants. I dintre dels agents químics, no cal que recordeu tot això, només algun exemple. Doncs algunes modifiquen les bases nitrogenades, com l'àcid nitrós, la hidroxilamina, que afegeix grups hidroxils, el gas mostassa, tot això que moltes vegades s'ha fet servir com a armament contra poblacions, fins i tot, per provocar com a armament biològic. Altres poden fer substituir una base per una altra, com la dosaminopurina. Això són exemples, no cal que us ho sapigueu tot de memòria. Sapigueu dir algun exemple i ja està. Altres poden intercalar molècules, com la cridina. És a dir, hi ha molts agents químics, moltes molècules químiques capaces de provocar mutacions. Algunes d'elles podem estar exposats per casualitat o perquè consumim aliments que no hauríem de consumir, o tòxics, o perquè fumem, o perquè... I altres potser no se sap i llavors la població no està avisada, o potser fins i tot es fa servir en contra de la població amb tota la mala intenció, cosa que actualment està prohibidíssima. D'acord? I crec que amb això podem acabar per ara i el següent ja serà parlar dels gens, de l'evolució del concepte de gen, que més o menys ja ho sabeu tot, i ja passaríem a l'enginyeria genètica, però això ja serà un altre vídeo, crec. D'acord? Doncs res, fins aquí, moltes gràcies i continuem.